TV3 estrena demà el cas dels catalans sobre els fets de 1714. Sempre heu preguntat, escolta, exactament què va passar i per què? Doncs Àlex Munner, Felip V, un Felip personatge Cinqué. complicat. Quan et vas sí. ficar en aquest paper, vas voler saber com era aquest personatge? Perquè els historiadors... Bueno, sí, sí, ens vam, vam mirar amb aventura a veure què, què podíem mirar de, de fer. No, és un, un, un xavalet, un, un noi que, que, que li donen el regnat de com quasi li regalen. Llavors, és com que el no haver-se de treballar mai el fet de pujar com a rei, al cas dels catalans, al cas dels setges, se'l se pren d'una manera molt personal, i durant 14 anys, és. Durant 14 anys no para de tirar atacs. <laughs> tu sempre dius Felip sí, Quim. Sí, sí, és veritat. I nosaltres diem en el documental, Felip, sí que... Però i, està bé, també. I les, no les que coses no. són sí. correctes. Escolta, sí. aquest home com era? Bé, eh, diguem-ne que hi ha alguns estudis que, que estan avançant sobre el tema però en principi sembla que tenia un trastorn bipolar, és a dir, que, que tendia a comportaments extrems en un sentit o en un altre, i normalment els moments de més relaxació, diguem-ne política o militar, tendia a la depressió, i en canvi els moments en què hi havia greus problemes és quan realment actuava sobreexcitat mm -hmm. i aquesta tendència, com és freqüent en aquests casos, es va, anar pro... es va anar fent més gran a mesura que va avançar la seva edat. I hi ha un fet que jo crec que és molt, mar... molt remarcable, que és que quan ell perd el setge que fa sobre Barcelona, no, el primer setge l'any 1706, en el moment de marxar es produeix un eclipsi total de sol que era una cosa prevista pels astrònoms, però que tot i així marca, No marca la propaganda austriacista, perquè es diu que eh, el rei Sol ha estat eclipsat per un altre rei que és el nostre. El teu avi, Exacte. Àlex. <laughs> el, sí, sí, el teu avi però marca també la pròpia figura de, de Felip, que es veu per la vergonya de que no pot tornar cap a Madrid perquè està tallat per l'exèrcit aliat i es veu obligat a marxar cap a terres de l'àvia, efectivament. I això segurament la va marcar per sempre. Àlex Monner és molt jove, com els nostres oients saben. Eh, ha fet de tot ja en, aquest, en aquesta carrera seva tan fantàstica, però segur que t'has plantejat quan t'has trobat amb aquest documental. Que poc en sabia jo de la història pròpia, no? Sí, sí, no? En, en sabia molt poc, molt poc, molt poc. Jo no sabia que l'atac que havia hagut havia sigut tan feroig i tan, tan a saco durant tant de temps. O sigui, va resistir moltíssim el poble català. Això és el que el Ventura d'Orell ha volgut expressar en un documental on hi ha, Ventura, no únicament el relat dels historiadors, no només de l'Agustí, mm -hmm. també del doctor martínez Sí, que és sí. un expert espanyol en el segle XVIII, no sé si és el màxim expert un dels màxims experts espanyols durant molts anys professor sí. de la Universitat de Barcelona. Sí, exacte. Nosaltres vam voler crear un equilibri. si el documental no és neutral, perquè no, no pot ser neutral, però sí que intenta ser rigorós i equànim. Llavors vam agafar dos historiadors, un des d'una òptica més catalanista, que seria l'Agustí, la, no sé si... Digue'm, diguem, més catalana. Més catalana. I un des d'una òptica més borbònica o espanyola, que és el doctor Martínez Show, que és un catedràtic de la UNED. Però el doctor Martínez Show en aquest documental diu coses com això. Hasta el último momento, Cataluña creyó en la capacidad de mantenerse como nación, es decir, de mantenerse como un Estado con sus propias instituciones dentro de la monarquía compuesta hispánica. Hasta el último momento creyeron que eso era factible. Per tant, el doctor martínez això està admetent que Catalunya era una nació i un estat, cosa que ara <laughs> d'aquí tothom discuteix. Eh? Sí, jo crec que bueno, hi ha un set, una sèrie de fets que són, que són irrebatibles, en el qual tots els historiadors seriosos hi ja estan d'acord. L'altra cosa és la, la interpretació causal que pots fer d'aquests fets, perquè Catalunya en aquell moment era una nació i era un estat, suposo que és indiscutible. Una cosa és no? quan el debat està en termes acadèmics, diguem-ho sí? així, i l'altra sí. és quan es desplaça i es pretén, per dir-ho així, fer filosofia de la història o construir discurs de, de, present, moltes vegades de manera anacrònica. No? Clar, hi ha un personatge que els oients i els ciutadans d'aquest país demà al vespre descobriran eh, els que no el coneguin quan vegin el documental del cas dels catalans, que és Francesc de Castellví, que és la base documental de la feina que heu pogut fer. Com li expliquem a la gent que un capità que va lluitar en aquest setge, que va avui lluitar a la Guerra de Successió, eh, escrivís aquesta quantitat de detalls de la seva pròpia experiència i de la història del 1700 al 1725? No? Efectivament. Eh, jo crec que al el, el darrere d'una guerra sempre hi ha una segona guerra tan o més important que és la del relat, la guerra de la memòria i nosaltres vam tenir la gran sort de tenir un gran Francesc de Castellví i altres autors que des de la clandestinitat o des de l'exili es van plantejar d'explicar en els termes més rigorosos i objectius possibles allò que havia passat. Castellví s'exilia definitivament després de patir repressió el 1726 i dedicarà els següents 30 anys a construir una obra de grans dimensions per a la qual eh, em buscarà arxius, tant a Viena com a altres llocs, parlarà, s'entrevistarà personalment amb força gent, per tant és el que ara en diem la història oral, a través de correspondència entrarà en contacte amb altres i per tant arribarà a fer una obra realment enciclopèdica que avui encara ens impressiona i ens admira. I aquestes seqüències que representen l'Àlex, Felip Quint, <laughs> Antonio Villarroel, Lluís Marco, que fa de Rafel Casanova, uh, Sergi Mateu, estan basades en, en, en textos que reprodueix Francesc de Castellví o no? i, bueno, això potser ho sabrà dir millor el realitzador. Ventura. Jo entenc, entenc que són diàlegs eh, ficcionats, però basats en l'obra. Per tant, potser no són literals, però sí que hi ha una, una base... Com ho heu fet, correcte. això? Sí, bueno, clar, el llibre no ens no el vam llegir tot, perquè el llibre... No sé, el llibre són, tot, són quatre volums quatre bastant volums importants. Quatre volums de 3.000 pàgines cada un. Crec que són, tu, Àlex, són per documentar-te no has hagut no de ha llegir-te. Però sí que m'he anat a buscar, com que està ordenat cronològicament, sí que ets permetia anar a buscar episodis concrets, i totes les escenes estan basades en llibres, o inspirades en episodis del llibre de Castelló, i no són... no són um, literals. Però sí que el que preteníem era no tant explicar fets en aquesta història de, de ficció com intentar fer una immersió a la psicologia dels diferents personatges, sí. de Felip V, de Carles III, de Villarroel i de Casanova, sobretot, que per... són els personatges principals. Mm. Perquè segur que tu, Àlex, quan fas de Felip V, penses, realment era així, aquest senyor, no?, bueno, aquest nano? Sí. O, et fas, o, et pots situar perfectament. T'ha costat situar-te en el... No, la veritat és que no, és que el, el Ventura més o menys Exacte. ho tenia bastant clar. O si sigui, volia com... Vam intentar crear com una mica d'arc, per dir d'alguna manera, sí. com del Felip V, jove, que començava sent rei, al Felip V, Quan, amb quants anys va acabar morint? El 3, el 1743, 1743, és a dir que sí, sí, va trigar bastant encara. Sí, sí. Bueno, doncs el que... Una mica de d'arc, del, del, de, de, bueno, del personatge. Del, del personatge sí. Escolteu una cosa, els ciutadans que ara descobriran qui era Francesc de Castellví i demà quan vegin el documental veuran l'obra, que són aquests quatre volums que, que s'ensenyen a l'inici a les ruïnes del Born i que són una part de la base, les heu anat a visitar durant el documental a Viena, perquè estan allà, uh -huh. però els historiadors, de qui les heu pogut consultar? A quin tenim còpia d'aquesta obra o no? Aquest, eh? Aquesta obra, en primer lloc, el que em va fer una primera còpia va ser Salvador, Sant Pere i Miquel, a finals del 19 o començament del 20, perquè ell va publicar un llibre que és Fin de la Nació Catalana, el 1905, que hi ha pràcticament ja tota la documentació de Castellví. Sí. I aquesta còpia que ell va fer personalment, o va encarregar, no, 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 ho puc precisar, va anar a parar a la Biblioteca de Catalunya i l'han utilitzada altres grans autors, com per exemple Santiago Albertí en el seu llibre l'11 de setembre i altres. No? Després hi ha també una còpia microfilmada a l'Arxiu Nacional de Catalunya, però he de dir que l'edició crítica de l'obra l'ha fet una fundació carlista madrilenya, curiosament. Ventura, aquest documental, suposo que això sí que ho, ho podem dir, jo no m'atreveixo a donar gaires detalls a aquest documental perquè penso que, és una... que la gent s'hi ha d'enfrontar amb una mirada neta, però eh, recuperem paraules de Pau Casals i ho tanquem també amb música. No? Era important eh, fer el lligam de, de la memòria que Pau Casals reivindica a les Nacions Unides, no? Sí. Bueno, clar, el cant dels ocells és un leitmotiv de l'obra, perquè va ser una obra que, durant l'entrada de Carles III a Barcelona, es va fer servir d'una manera festiva, abans era una cançó de bressol. Llavors, aprofitant el discurs de Pau Casals a l'ONU, ens permet recuperar el tema de la memòria que, precisament, és el tema que reivindiquem a través de Castellví, que és el que ell va voler reivindicar amb el seu llibre, conservar la memòria d'aquella generació. Agustí, a, en aquest documental suposo que els historiadors... És molt difícil que aquest documental... Tu, tots els historiadors estigueu d'acord, no? Perquè hi haurà qui hi veurà no sé què, que ha posat més accent en una cosa que en una altra, no? Aquí hi haurà discussió, però sempre n'hi haurà, és, no? És inevitable i és com ha de ser. A més a més, forma part de, de la relació. No? Jo, jo no, m imagino que qualsevol pel·lícula històrica americana, per exemple, eh, lògicament els creadors han d'actuar pel seu compte, tenint en compte l'opinió dels historiadors, però sabent que el que produeixen és un producte d'un altre tipus. Però que ningú s'enganyi, això no és una obra de ficció només, hi ha una part ficcionada per acompanyar el relat històric, però és un documental. Efectivament. Eh? Um, en el film també hi podem veure el quadre l'11 de setembre de 1614 d'Antoni Estruc. Uh, aquest uh, quadre que la gent veurà en el documental ara està exposat, no? Efectivament, des del dissabte justament eh, l'hem pogut incorporar a la, al Museu d'Història de Catalunya mm. i de fet impressiona molt, és una obra que fa 4 metres d'amplada per dos i mig de llargada, s'ha de veure en directe perquè és una obra que tothom l'ha vist segur perquè apareix en un munt de, de històries de Catalunya, de llibres de tota mena, mm. però fins ara estava, diguem-ne, en, en una situació molt difícil de ser visitada per la gent, no? I aquesta paradoxa de que la gran icona de l'11 de setembre doncs, estigués eh, en, un altre, en un lloc, diguem-ne, poc destacat, o no en un museu, On doncs, per sort, estava a, a l'oficina antiga, a la central de la Caixa de Sabadell. Mm. És que la història és curiosa. És a dir, Antoni Struc, poc després de pintar el quadro, demana un crèdit de Caixa de Sabadell de 10.000 pessetes, que l'any 1909 10.000 pessetes devien ser moltes, i se'n va a l'Argentina i no torna mai ni paga mai el crèdit el amb la qual cosa el quadro va parar doncs, a la Caixa Sabell que per sort gràcies a ells l'hem pogut conservar fins avui però potser havia arribat el dia que es pogués ser visitat en un museu nacional Ventura, en aquest documental hi ha relat de personatges anònims que són um, els relats del setge de com ho vivien la gent mm. de la ciutat no? aquesta gent que la, els que hagin visitat les, les ruïnes del Born es poden imaginar vivint allà no? Sí, clar, hem intentat que l'espectador es pugui posar a la, la pell dels barcelonins d'aquella de, època, com van viure el setge, i a través de, de les actes notarials de l'època i d'algun dietari, com el del Manel Soler, que l'Agustí precisament ara ha tret un llibre amb aquest, en aquest dietari, hem, bueno, hem demanat a gent, a gent actual que poden tenir un cert, una certa semblança cultural, física, amb els personatges que, que es referencien, que ens expliquin o que llegeixin aquests fragments de, de dietaris de l'època. Digue'm la veritat, Ventura. Tu, en Guillem Sala i en Jordi Cabré, que els que heu estat sí. a, a fent el, el guió. guió, ho heu passat molt malament. Ens ho hem passat molt bé, ha sigut molt, molt <laughs> intens, perquè realment és un, una pel·lícula que s'ha fet en, en poc temps i hem fet una immersió profunda a la història, perquè realment teníem coneixements eh, superficials, però ha sigut un plaer més. Ha sigut un plaer perquè en, a la veritat en poc temps tothom hi ha bucat tota l'energia, tot el seu talent i han sortit, crec, una, una pel·lícula molt, molt remarcable. Hem de dir que és un documental de, de Triacom que l'ha produït en Darío Vallec, que han estat al capdavant de tot l'equip també i que realment eh, era una feinada, Agustí Alcoverró, eh, explicar, perquè no explica només el setge, explica tota la guerra de successió, eh? l'origen i tot, perquè la gent es faci la idea de com estàvem al mig del mapa d'Europa i com, deixa-m'ho dir així, i ja em corregiràs, en un moment determinat es diu el cas dels catalans perquè els catalans els va deixar tirats tothom. Efectivament, és a dir, el punt dels problemes de la guerra de successió és que és una guerra molt complexa, que comença sent una guerra internacional a la qual Catalunya s'hi afegeix, però diguem-ne cinc anys després, podríem dir, de la mort del monarca, de Carles II, i que acabarà tornant a ser una guerra, podríem dir-ne, d'ocupació en la qual els catalans en solitari i amb un govern que podem dir-ne republicà, per tant, i col·legial, doncs seran capaços de resistir 14 mesos. Mm -hmm. Per tant, és, és una èpica i una, una cosa potent i crec que aquest és un documental que també serà motiu d'exportació, espero. Si sí, nosaltres hem intentat que això que no fos només de consum intern, sinó la vocació és que sigui exportable i que pugui tenir dimensió internacional, i m'encantaria que es pogués veure també a Espanya, eh? això seria... En la mesura que un fet, diguem-ne, interessa en el present, també interessa la seva repercussió des del passat, no?, i per tant aquest, aquest interès retrospectiu funciona sempre. Jo, al Museu d'Història de Catalunya, els últims anys, estem notant un augment de les visites d'estrangers, de, tant, diguem-ne, d'estrangers anònims com també de premsa o d'altres col·lectius. I aquests dies, especialment, s'estan notant d'una manera molt intensa. Suposo que per la gent costa fer-se ara la idea que va representar 30.000 bombes que van caure, no? Una per habitant. El, Algú diu que algun... fins i tot 40 o 50.000, és a dir, que és... Diguem-ne que especialment hi ha un moment dramàtic entre el mes d'abril i el mes de maig de 1714, els últims períodes de, del duc de Pòpoli com a cap de les forces borbòniques, en què es sobta ja decididament pel bombarder general. Eh? Es diu que en un moment donat Pòpoli va dir que arrasaria la ciutat i posaria un rètol que diria «Aquí fue Barcelona». Eh? I és en aquest context, com comentaven abans, que el frare Manuel Soler, que és un, un caputxí que està escrivint en aquest moment el seu dietari, diu una cosa més o menys com ara L estruendo és tan gran que no es pot dir, però d'aquí 300 anys se'n recordarà. És a dir, que ell sabia que avui nosaltres seríem aquí parlant. <laughs> però Hòstia. anaven per lliure el duc de Pòpol i bueno, després, evidentment, quan baixa el duc de Berbic, perquè hi ha un moment que Felip V està tan amb el Virrei Velasco perquè no se n'ha sortit, però quan ja està desesperat diu, bueno, doncs pues... Ja està. Se m'han acabat els quartos, diguéssim, eh? Clar, Be Velasco, diguem-ne, és el del moment de la ruptura dels catalans, el sí. 1705, i li passa com alguns polítics d'avui, que des d'aquí és vist com un tirà que ens està oprimint, però a Madrid consideren que és tou i que no està aplicant prou la, la, ets la força. Felip, un incomprès, Àlex. <laughs> el, teu personatge el és un, és un, és incomprès. Un incomprès. Sí, sí, és sí, Un incomprès, però que almenys un... a l'hora de la batalla sí sí, s'hi sí, sí, saco. De tota manera, Àlex, l'historiador Martínez Show durant el documental, mm -hmm. diu que una mica bipolar eres. No, sí, sí, sí. De fet, aquest rei mm. va acabar, va acabar boig, completament boig. Va acabar dormint en un taüt, va acabar amb les, amb les ungles de superllargues, o sigui sí, sí, era, estava girat. Escolta, expliqueu per, per acabar, i perquè això ho veuran demà i, i, tenim molt d'interès que, que la gent el vegi, el cas dels catalans, perquè entendrà moltes coses. Què hauria passat si, en comptes de l'11 de setembre, hagués sigut el 20 de setembre? Agustí. Eh. Bé, Què hauria a, a, passat una setmana després? Només una setmana després. A, aquest és un tema que és molt important, perquè a vegades s'ha dit que si la Junta General de Braços o Parlament de Catalunya, que va optar per la defensa del el ho va fer per motius de fanatisme, no, no. Era un motiu molt clar que era de realitat política. Tothom sabia que la reina Anna d'Anglaterra estava molt malalta i a punt de morir, i que hi podia haver un canvi polític a Anglaterra. I, efectivament, l'estiu de 1714, mor la reina Anna, puja el poder al poder el Consell de Regència, que té una majoria liberal, eh, per tant, guic, eh, és a dir, els que havien signat amb nosaltres el Pacte de Gènova i volien complir el compromís. Aquests nomenen com a nou rei a Jordi I de Hanover, i quan Jordi I, eh, camí de Hanover cap a Londres, passa per l'AIA, s'entrevista sí. amb l'ambaixador català, Felip Ferran i sa i li diu que quan arribi a Londres i sigui coronat, el primer que farà és ordenar a la flota anglesa que es troba al port de Maó, que es desplaci a Barcelona, i alliberi els catalans del setge. I fatal. I el problema és que I era és que el 18 tant. de setembre de 1714, encara no s'havia inventat el, el WhatsApp, WhatsApp i, el cas i per tant, diguem-ne, cap dels dos sabia el que havia passat. Però els vaixells van acabar arribant? No, no, perquè ja no van sortir, és a dir, penseu que tot just aleshores anava cap a Londres, va ser coronat i ja, diguem-ne, que Barcelona havia caigut i, per tant, no tenia sentit. Moltes gràcies a tots tres per acompanyar-nos avui. To, que vagi gràcies, bé. Gràcies.